Els últims dies. Nit del dilluns 30 de setembre del 2019. Tanca l'històric barolianès Cal Massana, després d'un dia de comiats amb el bar i la clientela. Senyores i senyors, nens i nenes, som en directe des del futbolí de Cal Massana Oliana per retransmetre aquest últim partit entre el Barça i les... Les partides. És l'hora de posar tota la carn a la graella. I aquests deuen ser... Es podrà revisar amb el bar del bar. Els records del Canó. Quan hi havia la sabateria, el bar no hi era. Al Pantano guanyaven 12 pessetes de jornal. L'entrevista. Al dia del començament eren 3 bars, que el cafeter, nosaltres i la gasolinera que va vindre una mica després. El Patxi, el met de la Rossa que deia, el Patxi, i el Grau, que era el Basté. L'últim dia. Fins que t'apaguis, fins que t'apaguis. Oliana, 2020.